Aquesta és Kirlia. Aquests són Keylor, Naturhide i Blanca. Són 4 polls d'Òvila i avui és un dia molt important, tant per a ells com per a les persones que han treballat de valent per a que estiguen ací ara. Des del seu naixement a l'Associació Brinzal de Madrid, aquests polls representen l'esperança de la seva espècie a l'Horta de València. Són només 4 dels 16 amb els que la Societat Valenciana d'Ornitologia intenta recuperar la població d'aquestos rapinyaires a l'Horta. Durant els darrers anys, les poblacions d'òvila han patit un dramàtic descens degut a la reducció i alteració dels seus hàbitats. La persecució directa, la mort per atropellament, l'enverinament per raticides i l'espoliodestrucció dels seus nius, entre altres causes. La Societat Valenciana d'Ornitologia, que compta ja amb 20 anys de vida, engega en 2010 el projecte Mussols, que té com a un dels seus objectius el reforç de les poblacions d'òvila a l'Horta de València, un dels seus últims refugis. Gràcies a totes les persones i institucions col·laboradores, durant 2014 ha estat possible continuar desenvolupant les activitats del projecte. Per sort, hi ha moltes persones disposades a ajudar a les òviles. Aquesta campanya, el Club Eqüestre Boquera i Agrofeber han permès la col·locació de caixons de cria silvestre o hacking a les seues instal·lacions, que han servit per a introduir els polls de Brinzal. Les òviles són les grans aliades de la gent del camp. Una família d'òviles pot arribar a menjar 2.000 ratolins a l'any. A canvi d'aquesta feina de control dels rosegadors, la dama blanca de la nit, com és coneguda, només necessita un lloc tranquil per criar. Els nostres polls estan totalment adaptats al seu nou espai. Cada dia, a poqueta nit, les persones voluntàries del projecte Mussols són les encarregades de que no els falte l'aliment necessari per al seu creixement. A poc, els 16 polls han anat creixent i adquirint la musculatura necessària que els permetrà realitzar els primers vols. Al principi consistents en xicotets bots de pocs metres, que cada vegada seran més i més llargs i paral·lelament aniran aprenent a capturar per ells mateixos les preses fins que no els calga anar a per l'aliment al caixó. L'atenció dels hackings no és l'única activitat del projecte Mussols. Durant aquesta campanya també han estat col·locats caixons de cria en llocs adequats, amb l'esperança que les òviles alliberades els acaben ocupant. Això ha estat possible gràcies a la col·laboració desinteressada de persones propietàries compromeses amb el territori. D'altra banda, també en el marc del projecte s'han realitzat diverses tasques d'educació ambiental com les de la vetllada entre òviles. Tallers de construcció de caixes niu i xerrades divulgatives, enfocades fonamentalment al públic infantil. Totes aquestes accions, dutes a terme amb la col·laboració ciutadana, han de permetre que la dama blanca de la nit torni a ser la protagonista de les nits de l'Horta de València. Kirlia, Keylor, Naturhide i Blanca han crescut el suficient com per a començar una nova vida independent i lliure. A partir d'ací, comença el seu vertader repte, reconquerir l'Horta de València.